com anem, joves padawans? El vídeo que us duc avui no té pas res a veure amb Star Wars, però us vull demanar una cosa important. I és que en Roger Baldomà, un youtuber de la comunitat de youtubers catalans, ha engegat una iniciativa amb l'objectiu que la plataforma de streaming Twitch permeti l'opció de poder seleccionar el català com a llengua del directe i d'aquesta manera poder cercar vídeos en català, com ja es pot fer amb altres llengües. Jo no faig servir Twitch, però crec que és una molt bona proposta que beneficiaria tant la llengua catalana com els usuaris d'aquesta. Aquí a baix a la descripció us deixo l'enllaç on podeu llegir en què consisteix més detalladament i perquè pugueu votar aquesta proposta i d'aquesta manera ajudar que es faci realitat. És ben senzill, només heu d'entrar a l'enllaç, posar la vostra adreça de correu electrònic i triar l'opció que diu 3 vots. També us animo que difoneu la proposta per arribar a més gent. I res, moltes gràcies, el proper dia ja tornarem amb més vídeos de Star Wars, que la força us acompanyi i fins la propera. Adeu! Feu-ho, When you're staring at a Jedi Knight. So what can I say except you're welcome for that Death Star I blew from the sky. Hey, it's okay,